De los patitos. ¡Hola! ¡Chapala! Allá donde está el Jan. Bien. Allá al lado donde está el Jan. ¡Ah, y la mamá! ¡Y la mamá! Allá sí que vosotros en casa un patito. Por favor. Hola. Hay que tener molal, ¿eh? No, grande fa falta. Mira, aquí es donde te más perfecto. A la granja del Elmo, abonat. Así. Això és un restaurant. Això és un vàter. Per anar a fer pipí. Torrent. Hola, muntanya russa. T'agrada aquesta, Jan? Aquesta és la muntanya russa. No. Perquè jo no aniré, papa. No la muntanya russa. Aquesta és la que ha pujat el Jan, eh, Biel? Aquesta, la blava, eh? A mi m'agrada la muntanya. No t'agrada? També jo aniré la granada. Quina és la granada? Vols ensenyar, però no sé. Muy bien, con calma, mami. Y ahora,